estem trinxats, les nostres condicions laborals ja no les podem aguantar i aquí tothom mira cap a una altra banda. Després de 2 anys i escaig de negociació, on la part social, on tots els que estem aquí hem esgotat totes les vies per aconseguir unes condicions dignes, les patronals no han volgut fer absolutament cap esforç. Les administracions, que són les que tenen l'obligatorietat de prestar-la, se l'han desdit i l'han donat a empreses. Empreses, entre altres coses, tenen de tot, però el que no tenen és cor. Ni cor ni ànima. Ni cap als seus treballadors, ni cap als usuaris que estem cada dia ajudant-nos a les seves llars. Diem prou, entre altres coses, perquè ens han proposat un conveni que acabarà l'any 2031. És una vergonya. Si ja no arribem a final de mes ara, qui sap on arribarem al 2031? La bossa d'hores es diu esclavatge. Les baixes hem demanat que es complementin totes al 100%.